Tu boca es tu credo, el hambre es su abrazo. De las primeras palabras a tu primer trabajo. Tu boca nos une, nos da voz. Es el centro de todo tu gran motor. Dispara tus ideas y las pone en valor. Cuidarla es tu legado, nuestro honor. Tu boca es todo. Vital Dent. Doncs un ple molt constructiu, molt interessant i molt efectiu a l'hora d'impulsar govern, de fer gestió. Per un cantó hem verificat, hem constatat que hem pogut tancar l'exercici pressupostari 2023 finalment en positiu, però sí que és cert que ha estat gràcies a unes decisions de prudència pressupostària que vam mantenir en el seu moment i que al final ens han permès tancar amb un 0,8 milions d'euros. El que sí que és cert és que hi ha hagut un decrement de 8 milions d'euros des de l'any 21 fins ara en aquest romanent. Llavors estem preocupats perquè a més el romanent que queda no és gaire important per la dimensió que té Sant Andreu de la Barca, però no obstant fem aquesta responsabilitat de gestió i fem un canvi de paradigma també en la gestió, donat que abans hi havia molta discrepància entre els ingressos i les despeses. Llavors a partir d'ara nosaltres serem rigorosos en aquest aspecte, els números són els que són, al final no ens inventem els números, són els tècnics i professionals de l'Ajuntament qui ens ajuden amb aquests números, i al final és objectiu, aquí no podem fer una altra cosa. I per un altre cantó, en la gestió de govern, també moure partides pressupostàries, com per tenir, per exemple, la gespa de Can Salvi, perquè la piscina municipal estigui oberta en la campanya d'estiu. Són 1.700 gairebé metres quadrats de gespa artificial que hem de posar sí o sí, donat que tampoc podríem mantenir la gespa natural ni regar-la per la sequera, i és un element important perquè estigui preparat en el seu moment.